Amb una única persona mirant una pantalla de l'ordinador érem capaços de veure quan aquell pacient anava a complicar-se. I anava rebent l'alerta del pacient que està a l'habitació 4 s'està posant malament. Contactava amb els metges que portaven aquest pacient i deia: ei, ara s'ha de posar aquest tractament. Nosaltres el que veiem és que els pacients que tenen Covid, quan es posen molt greus, en veritat no sempre els hi passa el mateix. Uns tenen molta inflamació, uns altres tenen una infecció nova per altres bactèries o virus i uns altres el que tenen és un trastorn en la coagulació. El segon és descobrir que cada una d'aquestes complicacions s'associa a unes coses que nosaltres som capaços de detectar en els anàlisis. I la tercera passa és posar tots els nostres sistemes de computació de l'hospital a llegir totes les dades que estaven generant de tots els pacients de l'hospital per reconèixer aquests patrons que havíem identificat i tenir a temps real tota la informació del que estava passant en els 1.500 pacients que tenim ingressats a l'hospital. Estàs atenent a una persona, pots dedicar totes les 24 hores del teu dia a pensar només en aquella persona, però quan de sobte tu tens 700 persones, que les 700 estan molt greus, has d'aconseguir que alguna ajuda, no, per poder prioritzar o per poder focalitzar el que està passant en cada segon a cada una d'aquestes 700 persones. I això és el que ha portat la nostra eina informàtica. Som pioners, en el món no hi ha hagut ningú que tingui aquest nivell d'aplicació d'intel·ligència artificial en els nostres pacients.